Quedem així, és professor. Bona nit. La teva música, doctor, quedem així. Bona nit. Manso. La música. Unchain My Heart, doctor, quedem així. Et trobes en alguna duana, en algun moment dur de la teva vida en què et catxegin? No especialment. No, la veritat és que aquesta setmana, doncs, em trobo en una situació no aduanera. Se't veu amb veu de cansat, de patat, de fos? Sí, ho estic. Estàs patat. El professor aquí al meu costat, si es volen saludar. Bona nit, doctor. Fa veu de son, vostè. Com esteu? Bona nit. Tenia tantes ganes de poder-vos saludar. Feia dies, ara. I el que més greu em sap és que sempre ho haig de fer mitjançant les zones i mitjançant un intermediari, que és el Manso. Doctor, quedem així... Tant de bo poder saludar-vos en persona. Ara m'agrada la sinceritat, m'agrada molt. Doctor, quedem així, els professors vaig passar un mail on es parlava del Congo, d'un peix del Congo, el tigerfish, el peix tigre. Rebut, molt bé, sap idiomes, vostè. L'has rebut, doctor, quedem així? Efectivament. Per què se'n diu peix tigre, el professor? Bé, jo penso que és evident. A més, ha de veure les fotos que no veuen les oients, podríem veure la boca, que habitualment pot portar... Com són les dents del peix tigre? Podríem comparar-les amb les alfilers, però aproximadament de la gruixurària de la didal, m'entén? Com són, doctor, quedem així? És que, a més, el que més estranya d'aquesta bèstia és que té exactament el mateix número de ratlles que un tigre. Caram. És curiós, hi ha el mateix número de potes, o sigui, 4. Són un seguit de coincidències tan extraordinàries... Quan diu potes, vols dir aletes? No, quan dic potes, vull dir potes. Vol dir potes. Quan diu ses potes, són ses potes. Quan diu potes, vol dir ses potes. Realment m'estranya que aquestes alçades de la vida no sàpigues diferenciar una cosa de l'altra. Molt bé. No, és que estic veient les fotos i són realment 4 aletes dorsals, una dorsal i 2 ventrals. Continuo amb la meva exposició. Endavant. Hi ha una sèrie d'elements que són tan comuns que això va portar els biòlegs... Atenció, un moment, doctor, quedem així. Què és això? Tornem-hi? Professor, què és això? Bé, la gravació de la pantada maquinense quan vam fotografiar la peix tiger. No hem quedat que era el Congo? Sí, però com és exportable, com podríem dir, de la silur, que va venir de Alemanya, doncs els peixos, els infants, en les peixeres ja comencen a tenir les cries i ja n'han abocat a les pantans. Doctor, quedem així, l'he interromput, perdoni. Això semblen gavines, no? Les gavines aquestes que es posen, doncs, a sobre la teulada de casa pels matins i no et deixen dormir. Exacte. Amb els seus... Cants de sirena. Bé, el tigerfish, com hem dit, quedem 4 potes, pot pesar uns 70 quilos, llegeixo aquí textualment. Bé, no exageram tampoc. El que podríem dir que la prioritat, diguem que se diferencia de les altres peixos, seria la cap retràctil. Doctor, quedem així? I a més, és veritat que menja les mateixes preses que el tigre, o sigui, conills, cèrvols... De l'aigüestant? Persones, etc. Bé, persones tampoc no s'han trobat en ses budells, perquè se n'has esventrat, potser, com a molt, s'han arribat a capturar a mitja dotzena, i les persones tampoc s'han trobat en ses budells, però podria ser la dieta, no dic que no. Atenció, què és això? Doctor, quedem així? Però el fet que trobessin no una persona, sinó les vestimentes d'una persona, no podria portar a la conclusió que havia estat una persona amb els budells? Bé, podria ser això, o que no hagués anat, diguem-ne, amb com no diríem, l'olfacte, amb la morro, com ne diuen vostès, en remenar les deixalles i agafar les sobres. Professor, què és aquest so que estem sentint? Té alguna relació amb el peix tigre? De la sabana africana, oi? Bé, no, la caminada que van fer l'altre dia, la Lluçanès, sí, de les xais que van travessar de la transformància, no té res a veure, és una gravació que tinc a part en el casat. Doctor, quedem així, la velocitat és impressionant d'aquests peixos, quan passen al costat de les persones que estan a la riba... M'agradaria fer un petit incís, que les cries neixen vives. Pot continuar. Què és això? El naixement, com deia, era perquè teníem a punt la gravació, sí. Són aquests crits de fons? Surten de la panxa de sa mare. Vam posar el micròfon en sa boca, vam quedar sense ses ungles.
Atenció. Semblen gibons. Estan sortint per la vagina. És veritat que si estàs a la vora del riu, doctor, quedem així, miren els ulls de la gent. Quan penses fer un programa especial, Liron Careto? Tu no creus que és un M'apunto. animal doncs, que mereix un programa especial? Quan vulguis tu, la setmana vinent. Continuem. Miren els ulls de la gent, es professor, són perillosos, poden atacar l'home? Quina conducta tenen? Bé, veig que no ha escoltat anteriorment. El doctor ja ha penjat el telèfon. Doctor, quedem així? N'ha penjat? Sí. Ah, no. No ha penjat. No, dic que miren els ulls però no veuen. És a dir, miren però no veuen. Exacte. És a dir, Fora de l'aire. miren, sembla que veguin, però no veuen. No, perquè en ses ulls, en ses pupil·les tenen ses mans, veritat? Veritat? Similituds i divergències amb el silur, ja per acabar, que és un peix molt nostrat d'aquí del Pantà de Sau, que nosaltres el vàrem viure de molt a prop. Exactament. Quines similituds i divergències podríem trobar entre el peix tigre del Congo i el silur del nostre pantà? Les similituds podríem dir que la longitud no és la similitud, al contrari, la silur és aproximadament la meitat de la peix tigre. Similituds podríem trobar-hi, per exemple, la mirada que dèiem, que sembla que mirin i no miren, seria una similitud. Les potes, com ha dit anteriorment la doctor, seria una altra similitud. I els atacs. Els atacs veritablement són ferotges igual que la silur. Però atacs d'ell o atacs... No, els atacs. Tenen atacs... epilèptics? Sí, exacte. Atenció, escoltem. És això? És la tigre, és l'aparent mamífer. Doctor, quedem així, Liron Careto la setmana que ve, apuntat. Molt bé. Gràcies.